va vendre 100 vinos, 130, encara n'hi van quedar 14 o 15, que ara ne tornava a tindre un centenar. Que les va vendre i 14 o 15 que n'hi van quedar les va donar a Vialet. I potser fa un mes. Li agraden molt els animals a aquest xiquet, però no sap els de què van. I em va dir, perquè jo necessitava un corder. Joaquim, que tens corder? Sí. Doncs necessito un per tal dia. Bueno, ja no li diria si era molt bo ni res, perquè ja sabia que ho feia bo, Joaquim. I em va dir, escolta, al cap d'un mes que li havia donat les ovelles, em va dir, si necessites cap corder no el demanes a Vialet, eh?